tothom, amb el suport de Dow Chemical. Nova edició de l'Espai Tothom a la sintonia de Tarragona Ràdio. Avui ens hem desplaçat cap a l'exterior dels nostres estudis, cap a la residència Sant Salvador, perquè aquesta entitat, aquesta ubicació, aquest lloc, doncs acull una de les primeres activitats del Festival Eclèctic, on el teatre, on les arts escèniques i les capacitats s'uneixen en un mateix tot, doncs, per donar lloc a aquest festival que arrenca avui a la ciutat de Tarragona. Als estudis centrals, a la part tècnica, hi ha la Sílvia Garcia, aquí a la meva dreta el Joan Maria Bertran, qui us parla el Miguel González. Comencem. I ho fem, com dèiem, des de la residència Sant Salvador. Saludem d'una banda la seva directora, l'Alba López. Alba, bon dia. Hola, molt bon dia. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Alba, la veritat és que ara ho dèiem, venim poc, la ràdio a la residència Sant Salvador. La veritat és que jo personalment no havia estat mai aquí. Explica'ns una mica qui sou i què feu aquí a la residència Sant Salvador. Molt bé, doncs mira, nosaltres som el grup STS, és un grup que gestiona residències, d'acord, i estem doncs, aquí des de l'any 2012 gestionant aquest centre de Sant Salvador. Aquest centre és de la Generalitat, és públic, d'acord, i doncs acull una mitjana d'unes 31 persones diàriament, d'acord? Llavors estem molt contents de rebre aquest festival i de ser el punt de partida d'aquest festival, diguéssim, i que ells ho gaudeixin amb tantes ganes, no? I de comptar doncs, amb tot aquest entramat que ens fa possible viure grans moments. A vegades relacionem el teatre amb grans escenaris. De fet, l'Eclèctic el tindrem al Teatre Metropol, el tindrem també al Teatre de l'Antiga Audiència, però també és important que el teatre al final vagi on estan els propis usuaris, no? Com és el cas de la residència, amb un taller com el que després ens en parlarà l'August Ferrer, que és qui el fa. Com ho acolliu i com ho acullen també els usuaris, els hi preguntarem. Bé, nosaltres sempre que vingui gent aquí a col·laborar i sempre que puguem col·laborar amb entitats, amb l'Ajuntament, estem encantats. Jo crec que ells ho viuen amb molta emoció. El teatre els encanta, de fet molts anys ja hem participat a l'Eclèctic, han fet obres de teatre, vull dir que ho vivim amb molta il·lusió i crec que és bo que ens atansem als barris, no? I que fem també molt de treball de carrer. És això que tu dius, no només als teatres, sinó anar on són les persones. És a dir, que ja no és novetat per vosaltres l'Eclèctic, perquè ja havíeu participat en edicions anteriors amb el grup de teatre, no? Exacte, sí. Nosaltres els altres anys ja havíem fet obres de teatre. Els Rodablàs, no? Sí, exacte. Havíem fet obres de teatre, el que passa que no havíem fet, jo crec, cap masterclass d'aquest nivell. Estem encantats de poder rebre aquí algú com l'Agustí i poder fer doncs, aquesta activitat. Heu començat a les 10, per tant ja porteu una hora i escaig de classe. Què heu pogut fer fins ara? Què heu pogut veure? Doncs això t'ho podran explicar millor ells, però sí, perquè ells ho senten i ells ho viuen, no? Jo com a espectadora externa puc dir que de moment hem interpretat i hem experimentat sentiments com la ràbia o la impotència, ens hem deixat anar, ens hem obert una miqueta. Tenim l'Agustí Ferrer, que és qui dirigeix aquest taller, qui porta aquest taller. Agustí, bon dia. Hola, bon dia, Miquel, què tal? Com ha anat això? Molt bé, una experiència que jo trobo força enriquidora i molt interessant. Havies participat en alguna altra edició de l'Eclèctic o és el teu primer contacte amb això? És el meu primer contacte, realment. I quina valoració en fas? Doncs, si haguéssim de valorar-ho d'una forma numèrica, suposo que pots posar un 8, un 9, un 10, el que vulguis, però jo penso que aquestes coses s'han de valorar d'una forma més emocional i dir que realment és una sort poder estar aquí, per part meva. Com et planteges un taller? Perquè el que vens a explicar són tècniques teatrals, si no m'equivoco, no? Bé, tècniques principalment d'interpretació, des de la meva experiència com a contacontes, monologuista, teatre per adults també i infantil principalment. I com ho plantejo? Doncs difícil, perquè a priori no coneixes ben bé els participants, no saps les seves possibilitats, però te n'adones de seguida que l'interès és altíssim i aleshores això ho facilita molt, les ganes. A nosaltres ens agrada molt parlar de capacitats. Són també importants a l'hora d'aquestes tècniques representatives del que tu avui els estàs explicant, de tot això que els hi transmets? Has vist ja les capacitats diferents de cadascú?
I tant que sí. Al principi, a l'hora de trobar-nos, ho deia una miqueta l'acte aquest, no? Les capacitats, tots en tenim, tots estem limitats, tots, tant els que poden fer unes coses com els que en poden fer unes altres, i en funció de les nostres capacitats tirem endavant, perquè en realitat és l'acte conscient de voler comunicar-se mitjançant aquest art que és el teatre, que és la interpretació en definitiva. Ens explicava la directora, que i ara els hi preguntaré també als usuaris, que heu explorat ja sentiments, sensacions, en una hora, i us queden encara 2 més. Sí, ens queda encara una bona estona per fer més coses i certament de seguida és una cosa que surt, no? La emoció, el manifestar doncs, aquells pensaments, aquells sentiments i que els pots traslladar dintre del que és ara mateix un escenari. No és ben bé un escenari, però ho és. És a dir, això és una sala de tallers, una sala de manualitats, un menjador potser, però en realitat és un espai tot ple d'actrius i d'actors que el que fan és això, comunicar-se, interrelacionar, doncs per portar al davant un objectiu, que és això, el manifestar emocions. Segur que canvia d'un escenari, no? Almenys aquí no ens posem tan nerviosos quan tenim una platea de públic al davant. Ja ho dius bé, realment. La cosa aquella dels nervis, aquells, no, aquí no els tenim. Aquí realment el que fem és fer exercicis, fer una miqueta de treball que realment l'utilitzen tant persones que fan habitualment teatre com persones que el fan d'una manera eventual. Aquí no és eventual, aquí hi ha un grup estable de persones que fan teatre i avui se n'han afegit d'altres que volien conèixer una miqueta aquesta activitat. Perquè el taller aquí va dirigit exactament només a usuaris de la residència i venen d'altres entitats i venen també doncs, no sé, formadors, professors... No, és única i exclusivament per els usuaris i alguns dels formadors que estan amb ells, perquè en alguns casos la comunicació jo no la puc establir directa, sinó que necessito interpretació, ja que la meva experiència i el meu contacte amb alguns dels usuaris és tan insuficient, és tan pobre, que no sóc capaç de poder entendre ben bé el que m'estan comunicant. Però en tots els casos, i això ha de quedar molt clar, en tots els casos hi ha intenció de comunicació. Vull dir, fins i tot amb un somriure és una comunicació que jo no sempre puc interpretar o un estat de malestar ve a ser una impotència davant de la impossibilitat de comunicar-se, no? I tot això doncs, entren dintre de l'acte de la comunicació i s'ha de valorar com és. Al final aquest formador, aquest monitor, fa de canal, no? És a dir, entre tu i la persona, no? Sí. Hem d'estar sempre tan agraïts a les persones que tenen un contacte diari permanent amb determinats persones que jo no podria entendre, si no fos pels monitors. Si m'ajudes anem a parlar amb els usuaris, perquè els tenim aquí, el Carles i... Ells no són usuaris, són actrius i actors. Actrius i actors, exacte, diguem-ho bé. Es presenta l'Anna Mari. Anna Mari, bon dia. Bon dia. I el Carles Balanyà. Carles, bon dia. Bon dia. El Carles ja ens coneixem ja, a més dels primers programes. Carles va ser un dels primers convidats al Tothom. Exacte. I d'això ja fa 9 anys. Exacte, aleshores era per reivindicar alguna coseta sobre barreres i avui per gaudir d'una activitat festiva a la qual nosaltres estem molt il·lusionats. Ara et preguntaré també per reivindicacions. No podem parlar amb el Carles sense reivindicar alguna cosa. Ana María, ¿cómo ha anat el matí? ¿Qué es el que heu fet? Ha ido muy bien, a mí por lo menos me ha gustado personalmente, ha sido muy enriquecedor, sobre todo pues por lo que aprendemos a desarrollar pues nuestra personalidad, nuestra situación. Me ha gustado mucho, me ha parecido muy interesante. Lleváis tan solo 1 hora y ya me dices que te ha gustado. Os quedan un par de horas más, así que supongo que estarás encantada, ¿no? Sí, porque es una cosa que me gusta. El teatro es una cosa que me gusta y por eso es por lo que estoy contenta y de ver a los compañeros que a veces no pueden participar por su malaltía, digámoslo así, están sintiéndose inmensamente felices. O sea, es muy bonito ver a los compañeros que no participan porque no pueden participar, la felicidad que ven pues cuando ven a Aragus, cuando ven a otros compañeros que hablamos y todo esto, es muy bonito. Al final es lo que transmite el teatro, ¿no? Que cada uno aporta lo que tiene según sus capacidades y que todos pueden formar parte. Y cómo nos da esa sensación de alegría, de felicidad que tú dices, de sentirse actriz, en tu caso, por unos momentos, ¿no? Pues sí, es verdad, porque bueno, yo ya he participado en algunas cuentas, esta de Roda Blas y todo esto. Y la eres verdad, experta, ¿no? Pues un poquito.
pero la verdad es que me sentía, cuando he actuado, me he sentido siempre muy feliz. Lo que pasa es que este año me ha pillado más desanimada y todo esto y no hemos hecho nada, pero las veces que hemos hecho obras ha sido una felicidad, muy bonito. ¿Es difícil llevar a cabo una obra, tirar adelante una obra como las que tú comentas con Roda Blas? Es un poco difícil porque las distintas capacidades que tenemos cada uno. Es un poquito difícil en ese sentido, pero por lo demás, ja te digo, és muy enriquecedor. Carles, tu també ets actor de teatre? Bé, enguany he vingut aquí a la Masterclass. Fins ara encara no havia participat en cap... No havies fet cap incursió al món teatre? A la companyia de teatre que tenim a l'Argència, que el nom és Roda Blas, que és el nom del barri, Salvador al revés. Exacte. Però sempre he viscut totes les obres que han fet els meus companys amb molta il·lusió, he anat a totes les interpretacions i la veritat és que es viu molt plenament. I és la manera que per uns dies obrir i no sol ser espectadors de teatre, sinó ser els protagonistes i donar el nostre art, la nostra energia a la ciutat de Tarragona i als espectadors que vinguin. El Carles, que és també un dels participants de la Festa per Tothom i que esteu també acostumats a anar a veure, a gaudir d'aquest teatre com a espectadors. Ara, poder-lo fer i fins i tot, Carles, no sé si és una utopia o no, però tant de bo aquest festival, aquest eclèctic que ara comenci a Tarragona, doncs passés a formar part ja de la programació, que ja ho és, de la programació estable, però que al final no anéssim a veure teatre fet per persones amb discapacitat, sinó que anéssim a veure simplement teatre. Això seria l'ideal, inclús obrir-nos a teatres que hi ha als barris i estar una miqueta més oberts a la ciutadania i fer una cosa més normalitzada, no? Sentir-nos protagonistes, inclús companyies de teatre que siguessin mixtes, per dir-ho d'alguna manera, m'entens? Clar, ja no parlem d'integració, sinó de normalització, en aquest cas, fins i tot aconseguint aquesta inclusió dintre de les pròpies companyies, que no fossin companyies específiques, sinó que poguessin formar part de companyies estàndards, per anomenar-ho d'alguna manera. Exactament. De fet, ja existeix, però encara amb contagotes, no? El Carles, jo ara abans ho deia mig en broma, però és veritat, sempre aprofitem també per reivindicar. Recordo que una de les teves històriques era, Carles, el tema de baixar fins al centre de la ciutat, un periple que per una persona amb cadira de rodes no sé si continuarà encara sent un problema. El tema del transport públic, etc. El transport municipal avui en dia va molt bé, tot és accessible, però el transport que és de ciutat a ciutat encara queda molt per millorar. I sí que vull reivindicar, ara que parlem de teatre, i una cosa que ens dol molt és quan diuen aquest teatre és accessible o aquesta sala d'actes és accessible i realment només és accessible per als espectadors. O sigui, que la tarima a l'escenari no és accessible i això és la pitjor marginació, perquè no és una marginació, no és una barrera física, sinó una barrera mental, no? Perquè és el concepte que tenen de nosaltres. O sigui, un discapacitat no pot ser un conferenciant, no pot ser un actor. O sigui, el dir que un teatre o una sala d'actes és accessible i no sigui la tarima és el pitjor que hi ha. Això passa al Metropol i passa al Nou Teatre Tarragona. I passa al teatre d'aquí del barri de Sant Salvador del Centre Cívic. I és lamentable. L'Anna Mari deia que sí, quan jo deia passa en el Metropol, passa al Nou Teatre Tarragona, Anna Mari, un teatre que evidentment és nou i que hauria de complir amb totes aquestes mesures d'accessibilitat, ja no només per accedir-hi com a espectador, sinó com a protagonista a l'escenari. Sí, porque ya te digo, a mí me gusta mucho el teatro, yo por regla general a veces voy a ver obras de teatro al Teatro Tarragona, pues claro, nuestro sitio está poco menos que en el Gallinero, digámoslo así. Y claro, cuando a veces ha habido que participar en coloquio, en charlas, todos se van bajando hacia abajo, yo no me puedo bajar, me tengo que quedar allí arriba, me tienen que poner un micrófono, yo levanto la mano, que quiero hablar, porque claro, yo también quiero participar. Y sí, me han subido el micrófono, yo he hecho mi pregunta, los actores que han estado y todo esto. O sea que a mí me gusta participar mucho en el teatro, pero noto esos fallos. Enguany no participareu deies que no ha estat a temps o no ha sortit el tema de fer una obra amb Roda Blas, però sí que participareu també de l'Eclèctic. Suposo que anireu a veure algunes de les obres, si t'agrada el teatre. Sí que iré.
alguna cosa sí que pienso ir porque me gusta el teatro y me gusta participar y hacer piña con los compañeros y todo eso es muy, muy bonito. Carles, tu també et veurem per algun lloc de l'Eclèctic, no? Segurament. Les possibilitats. Segur que sí, i sobretot això està obert de cara a tots els ciutadania de Tarragona i esperem que vingueu a veure'ns perquè de veritat que se prepara molt, hi ha molt de temps d'il·lusió, molt de treball i volem que la ciutadania disfruti i que vegi els valors que tenim. És interessant aquesta reflexió que fa el Carles i amb ella acabem. No hem d'anar a veure teatre fet per persones amb discapacitat, hem d'anar a veure teatre, única, senzillament, teatre. Carles Balanyà, Ana Mari, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. També agrair a l'Agus Ferrer, que ara continuarà aquest taller fins, doncs això, un parell d'horetes més, imagino, encara. Sí, estarem fins a la una. Queden encara una miqueta més, no? I també agrair a l'Alba López, la directora de la residència, doncs, que ens hagi atès també fantàsticament amb aquesta edició, doncs, breu però intensa, des del propi cor d'aquest taller de teatre que ara continuarà i, de fet, no els hi robem més temps perquè els necessitem. Nois, moltes gràcies i que vagi molt bé. Fins la propera. Nosaltres ho deixem aquí. Dilluns vinent tornarem amb més tothom. Agrair també a la Sílvia Garcia als estudis centrals, al Joan Maria Bertran aquí al meu costat i qui us ha parlat el Miguel González. Ara continua el matí de Tarragona Ràdio. No marxin i, sobretot, vagin a veure el teatre, vagin a veure l'Eclèctic.